La Fundació Terra ha vingut avui aquí a Viladrau, en ple Parc Natural del Montseny. El Mas Vidal, Castanya de Viladrau. És un projecte per a la recuperació de castanyers centenaris. I acompanyeu i fem una visita? Vinga, som-hi! La decadència i abandonament dels castanyers a Catalunya, sigui per a l'aprofitament del fruit o de la seva fusta, va trencar-la Joaquim Soler fa 14 anys. Castanya de Viladrau, amb seu als afores d'aquest municipi de les Guilleries, gestiona 2.000 hectàrees al Parc Natural del Montseny i es dedica, en essència, a recuperar aquests arbres centenaris que són ja un patrimoni del país. Uns emblemes que morien i ho segueixen fent sols per abandonament. Les castanyes que surten d'aquí són pioneres i són, malauradament, les úniques que no venen de fora. Treballar amb els ritmes que imposa la naturalesa és complex i dur, però alhora reconforta i reporta beneficis per a tota la comarca. És fer una aposta per una cosa que la veus, que hi creus, però clar, que no ho ha fet ningú, no? I clar, i a més treballes amb la natura, i la natura té uns ritmes. I això és molt lent, no? I com veus la satisfacció de tot això, no? És que realment dius, ostres, perquè també en el seu moment hem tingut moments de dir, vaja, en què ens hem embrancat, no? A l'entorn d'aquest negoci que és un bé per la naturalesa, hi pivoten molts actors, perquè la gestió aprofita el fruit i en fa farina, conserves, botifarres, formatges, cervesa, i treballa igualment la fusta com a matèria primera o com a combustible. L'hàbitat del castanyer és recer per a una gran diversitat de fauna, però no es lliura de l'escalfament global. La calor tardana i perllongada d'aquest any ha fet perdre part de la collita. Tanmateix, la tasca imprescindible continua. Jo crec que amb la feina que estem fent estem ajudant molt a que això cada vegada no es noti tant, no? Perquè amb la gestió que fem dels castanyers, doncs ja el fet d'airejar-los, podar-los, tot això, que fa doncs, que deixem més espai, després els castanyers els poden reaprofitar, poden viure millor perquè tenen menys competidors i, bueno, i després també doncs, clar, nosaltres ja anem a buscar castanyers doncs, que estiguin en zones molt ben orientades, perquè si no tenen bona orientació la veritat és que encara el problema és més greu. Un 80% de les castanyes que es venen a Catalunya arriben de Galícia i França i un 18% des de la Xina o Turquia. El producte circular i de proximitat, que ara sols suposa un 2%, s'ha gestat i és ja una realitat aquí, enmig del bosc frondós del massís del Montseny. Una cosa que t'agradaria que passés en el futur. Dic, home, dic, a mi m'agradaria veure un Montseny ben cuidat, ben gestionat, restaurants plens, jovent recollint castanyes, empreses relacionades amb el bosc treballant, i jo crec que tot això és el que visualitzem.